Amb les dues cordes col·locades en paral·lel, farem primer la blava, l'equiparem un 2. Farem 2 voltes i passarem la corda per al mig. Després anem a l'altra banda i amb aquesta corda fem el mateix que amb el mateix sentit. Fem 2 voltes i passem la corda pel mig. Potencem. I quan tenim els dos nudos ben col·locats, agafem les dues bandes de la corda i potencem tot. Una mica. I així ens queden les dues cordes juntes.